mesos o són els mesos que anaven a l'àtic? Mesos negres. L'altra vegada no va portar. Ali, negres. No, tio. Això pista, i això és un bajón d'on està. Bajón d'on està un bulldog. Bueno, ara hem fet l'entrant. El d'abans era l'entrant. Ara, aquí hi ha uns pajaritos, unes guatlles. I ara, xurrascos. Podeu compenjar el vídeo? ¿Para qué me lo suben y me lo bajan? Que me llame y me diga. Susto meu cardà, posega un besties, collons! I ara ja farem el segon tram de la ruta. Portem 106 quilòmetres, si veu aquí, 106, i ja saben que són de 150, queden 150 quilòmetres. Ara només començar ja ho superem poc.
Era molt xungo, Era tot fang, allò. Buah, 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 buah. I jo pensava, la pujada, perquè hi havia molt de forat, dic, hòstia, serà tot fang, veuràs tu que liarem. Voy a quitar ropa. Tot bé, no? Què? Era tot fang. Anava gambant, dic, veuràs tu. Jo que no sabia el que em trobaria. Ho he passat bé, no?